Dinosaures a les Illes Columbretes és la història de dos germans, Guillem i Lledó, que tenen 8 i 11 anys els dos, que ja fan una excursió en l'escola al port de Castelló. Al port tenen previst de veure les clotxineres, els peixets, les barquetes, però clar, el capità, que està un poquet tocat de l'ala, decideix endinsar-se per la mar oberta i els agafa una gran tempesta. La tempesta els arrossega fins a unes illes que ells no coneixen, però que són les Columbretes, que existeixen. I clar, com a conseqüència d'aquesta tempesta, el vaixell s'ha de reparar. Mentre reparen el vaixell, Guillem, Lledó i alguns amiguets, com el Pau i la Marta, decideixen explorar l'illa. I què es troben? Doncs amb els dinosaures, uns animals prehistòrics que en principi es pensava que estaven extingits, però que apareixen a l'illa. Hi ha el tiranosaure, el diplodocus i uns animals voladors, molt simpàtics però també molt juganers, que es jugaran molt males passades. En un moment donat, aquest animal volador agafa el Guillem i se l'emporta, el segresta. I clar, Lledó, que tot i que es porta un poc malament en el germà, no tenen bona relació, aleshores s'adona que, clar, han segrestat el seu germà i ha d'anar a rescatar-lo. I amotina tots els amiguets i també alguns mestres de l'escola per anar a buscar el seu germà. Els mestres són així un poquet també especials perquè hi ha l'Einstein, que és un mestre tocat per la ciència, la Flippy, una mestra que flipa molt i que s'espanta de qualsevol cosa, i el de gimnàstica, que li diuen el Milòmens, que és un poquet el xulet dels mestres. Total, que ahir els passen moltes aventures, s'han de lluitar contra el tiranosaure tan ferotge, uns taurons que els desapareixen, i tot d'aventures que, en fi, jo estic convençut que els encantarà als xiquets i també als menuts.